Dansa per a tots els públics. Coneixem les propostes de Núria Serra Dansa, una companyia flexible que han treballat des del cabaret a la dansa contemporània i ara també dansa per a públic familiar. La companyia de dansa NS de Bianchini Produccions ja fa molts anys que treballa amb diferents llenguatges de dansa. Ara han estrenat un espectacle per als més menuts, però també els hem conegut en un gènere del qual són especialistes, el cabaret. Des de la data de la seva estrena el 2005, Little Night Cabaret ha divertit molts espectadors. Tot i que aquest és fins ara l'espectacle més conegut de la companyia de dansa de la Núria Serra, la companyia actua amb una gran varietat d'espectacles, tant per a grans com per a petits. Ens estirem una miqueta abans de començar. Lliure. La companyia porta un ritme força intens. Ahir a la nit eren a la mostra d'Igualada i avui al matí assagen l'espectacle infantil Els colors del tic-tac, que podreu veure al Tantarantana aquest maig. Els hem visitat al Centre Cívic de les Cotxeres Borrell per conèixer la varietat de llenguatges que ballen i també perquè la Núria ens expliqui com va muntar Little Night Cabaret. La Núria, que ara dirigeix i crea espectacles per a la seva pròpia companyia, va començar ballant en una escola de Mataró. Més endavant es va graduar com a ballarina de dansa clàssica a l'Institut del Teatre. També ha estudiat dansa contemporània, jazz, dansa espanyola i balls de saló. A més, va estudiar filologia romànica. Sempre he volgut dir alguna cosa més que el que es pot dir purament amb el cos, que és molt, i dona molt de sí, però crec que l'home i la persona té molts més recursos. Vull dir, una cara, una expressió, un moviment, una paraula, tot té el seu què, no? És saber-ho dir, suposo. Els orígens del cabaret es remunten al segle XVIII. Eren tavernes on es reunien intel·lectuals i artistes. Al tombant del segle XIX al XX, els espectacles de varietats es van convertir en la gran atracció. El cabaret, al llarg de la història, ha estat un espai de llibertat d'expressió i de desafiament de la moral de la societat del moment, la qual cosa acostumava a provocar escàndols. I llavors, clar, ja és un moment que trenques, no? Obres l'espectacle no amb un número, potser un número d'obertura, unes grans coses, a plumes, tal. No, comencem amb un número trencant, o sigui, hem arribat aquí, venim tots de pressa, és el món una mica aquest industrial, el del 1900 que comença, i tots ens embarquem en un tren i vinga, pugeu al nostre tren, una mica la coreografia pretén dir això, no? Pugeu al nostre tren, el tren de la imaginació, i amb nosaltres viviu una mica un viatge arreu del món, no? A Little Night Cabaret, la Núria ha versionat números de la història del cabaret inspirats en el Moulin Rouge de París, de la Belle Époque, i el Music Hall americà de principis del segle XX. En plena llei seca i efervescència del jazz, al Cotton Club de Harlem, els blancs es divertien amb les actuacions dels negres. A vegades m'han comentat, no, en el cabaret és que aneu molt vestits. Bueno, és que de fet recreem un cabaret del 1900, no? 1800 i pico al 1900. En aquells moments doncs, ja les enagues, ja els visos, ja... Vull dir, el cancan d'aquells moments duia 40.000 visos, no? Perquè era la gràcia, o sigui, la dona no podia ensenyar ni més amunt del taló ni... Llavors, clar, el fet només de moure les faldilles ja era insinuant.
nosaltres sempre ho tractem des del punt de vista una mica de dansa, no? O com a companyia de dansa, el que aquests musicals o aquestes pel·lícules o aquest món una mica ens podem aportar, no? Com a companyia de dansa. Pianista i productor, aquest és en Carles Bianchini. La seva història amb la dansa va començar quan tenia 21 anys i el van cridar per treballar de pianista acompanyant la Companyia Nacional de Danza, que llavors dirigia Nacho Duato. Amb la Núria es van conèixer treballant i des de fa uns anys comparteixen molts projectes. I la meva formació molt clàssica, molt jazzística, era una de la música. Quan vaig veure la dansa, realment vaig veure la música des d'una altra perspectiva que ni sabia que existia. I sobretot el treballar amb els ballarins és que realment ballarins, músics, però fem el mateix. Ells fan música però amb el moviment i jo ho faig a través d'un instrument musical, no? Però realment és el mateix. I això em va sorprendre molt, fins al punt de voler aprendre, voler conviure amb ballarins, entendre una miqueta, i això va ser una miqueta el perquè la meva continuïtat amb la dansa. En Carles i l'Òscar estan treballant en aquesta peça d'improvisació en la qual se segueixen mútuament. Aquest pesadós està farcit de porters. Com molts altres termes de dansa, porter ve del francès. Dóna nom al moviment amb què un ballarí aixeca una ballarina. Què s'ha de tenir en compte? Molt important és el primer contacte amb aquesta mà. O sigui, que no és tenir la mà com anem pel carrer agafats. O sigui, molt important, com suposo que també és amb la dansa, però també una mica en el món del ball de saló, que hi ha una mica el que es diu estira i arronsa, no? Si el noi estira d'aquí, ell ha de tenir suficient contacte amb la mà com perquè cedeixi i a la vegada el mateix, la noia si l'estira, feu des de l'agafada, la volta, l'estires tu, per dalt el braç, i ara sobretot la baixada amb la mà i ella baixa el peu. La part difícil d'aquest porter és el canvi d'estar estirat, la noia passa a estar tota horitzontal sobre el coll del noi. I aquí ell té uns canvis grossos de braç, que clar, és perillós perquè la pot perdre per aquí darrere, pot ser que caigui. Ara compta aquí, el canvi, canvia les mans i ara, sobretot ara al final, recollir-la aquí. La Marta, la Carlota, l'Òscar, el Sebastián i el Roger venen de disciplines diferents, com la dansa contemporània, l'acrobàcia, la dansa clàssica o la gimnàstica rítmica. Cadascú crec que té el seu punt fort i jo penso que també és el que intento buscar. A vegades la gent, i més en aquests temps que correm una mica de crisi o una mica més així, la gent a vegades busca passem-nos-ho bé, anem a veure un espectacle divertit, amb moviment, color, i no ens cal tampoc a vegades plantejar-nos res més. Anem a veure un espectacle, ens ho passem bé i disfrutem.